molt bona tarda. Avui és notícia que l'antiga fàbrica Cassi acollirà el Conservatori i l'Escola de Música Moderna de Badalona. L'alcalde Xavier García Albiol ho ha anunciat així, la creació de la Ciutat de la Música de Badalona. Les obres, que podrien començar a finals de 2025 o principis de 2026, tindran un cost inicial de 8 milions d'euros. Un finançament, recordem, que ja s'havia pressupostat per acollir el projecte de coneixement tecnològic i digital de l'UPC de l'anterior govern i a la qual ja se li ha comunicat la nova decisió. Albiol ha posat de relleu que es desbloqueixen així 17 anys de paralització d'un equipament de més de 5.000 metres quadrats repartits en 5 plantes. Amb aquesta nova proposta, diu, la Cassi acollirà un talent amb segell badaloní ignorat fins ara i que durant anys s'ha buscat fora del municipi. L'alcalde assegura que el canvi d'ubicació dignifica amb dos centres de formació musical i els permet guanyar en espai i oferta, podent doblar, diu, els 800 alumnes actuals. L'espai comptarà també amb un auditori obert a la resta d'entitats del municipi, prioritzant, però, les activitats tant del Conservatori com de l'Escola de Música Moderna. Per cert, que mentre no es traslladen a la Cassi, el govern municipal s'ha compromès a dur a terme les obres urgents necessàries perquè les classes puguin continuar amb normalitat. Hem estat buscant talent per tota Catalunya per instal·lar a la CACI sense adonar-nos que el teníem a casa i l'hem estat ignorant durant tot aquest temps. Per aquest motiu els hi comunico que l'edifici de la CACI convertirà amb la seu del nou Conservatori de Música de Badalona i amb l'Escola Municipal de Música Moderna de Badalona. I tant l'Escola de Música Moderna com el Conservatori s'han mostrat sorpresos per la iniciativa del govern, que han conegut de la mà del mateix executiu moments abans de la roda de premsa. Amb dues entitats de formació musical s'han mostrat contentes i qualifiquen de fantàstica la notícia. Recorden, això sí, que fa dues dècades ja s'havia posat sobre la taula aquesta possibilitat i que havia estat descartada. La notícia l'han conegut avui mateix, tant el Conservatori com l'Escola de Música Moderna, i la comunitat educativa encara no n'és conscient de la proposta. Des del Conservatori, el seu director Pep Borràs explica que l'únic inconvenient que podrien trobar en aquesta proposta és la pèrdua de centralitat dels dos edificis, tot i que per la resta tots són avantatges. I a Damar, l'antiga companyia auxiliar del comercio i la indústria compta amb planta baixa més 5 alçades. Un edifici de 5.400 metres quadrats que, malgrat haver-ne tingut diversos pretendents, continua desocupada tot i ser propietat de l'Ajuntament de Badalona des de finals del segle passat. Les primeres propostes arribarien pocs anys després amb la iniciativa d'instal·lar-hi la Biblioteca Provincial de Barcelona. Un projecte, però, que cauria sobre paper mullat, com la resta que el seguirien. Seria l'any 2006 que l'Ajuntament signaria un conveni amb l'UB, que es mostrava interessada en convertir la Cassi en una universitat relacionada amb les ciències del mar. Tampoc arribaria a bon port. Haurien de passar 4 anys més perquè arribés la proposta que més temps ha estat sobre la taula. Badalona esperava el Museu del Còmic i la Il·lustració, un projecte pel que l'Ajuntament invertiria 3 milions d'euros en la rehabilitació de l'edifici, un pressupost al que s'hi sumarien els 8 que proporcionaria la Generalitat per fer realitat un museu que aniria ajornant la seva construcció. Una altra proposta, però, que el 2020 acabaria donant-se per perduda. L'Ajuntament tornava a estar obert a escoltar idees i aquell any l'Institut de Recerca de l'Energia de Catalunya s'interessava per la Cassi. No va encaixar, però, i a finals del 2022, el govern local signava un acord amb la Fundació CIM-UPC per implantar un centre de coneixement tecnològic i digital. I quan semblava que començava a veure's la llum al final del túnel, el canvi de govern va canviar també les prioritats. L'executiu actual assegurava no estar disposat a invertir els 3 milions i mig d'euros promesos per l'anterior govern per rehabilitar la fàbrica. I tot i que el projecte els interessava, es van mostrar partidaris d'escoltar noves propostes si el projecte de la CIM-UPC no aconseguia el finançament necessari. I avui també us expliquem que l'Associació Catalana de Municipis reclama un major finançament pels ajuntaments. Assenyala que les administracions locals assumeixen cada vegada més competències i lamenta que davant la falta de pressupost aquests es veuen obligats a pujar els impostos.
Davant la falta de finançament, els consistoris opten per encarir les taxes que els suposen un major gruix d'ingressos, com ara l'IBI o la quota de residus. L'Associació Catalana de Municipis justifica que la recaptació d'impostos és l'únic mecanisme al seu abast per poder fer front a les creixents responsabilitats. I és que, segons assenyala l'ENS, les administracions locals es fan càrrec cada cop de més competències en diversos sectors, no només pel que fa a infraestructures i equipaments, sinó apunta també en l'àmbit social. Això se li suma l'obligació d'incrementar el sou dels treballadors municipals que ve marcada pel govern espanyol. Per tot això, la presidenta de l'associació, Meritxell Budó, veu imprescindible que s'augmentin les partides de finançament dels ajuntaments. Crec que les administracions locals, amb aquesta política de proximitat, podríem resoldre molts més problemes reals de la ciutadania. Però, clar, si no va acompanyat del finançament corresponent, no podem, estem ofegats. Els ajuntaments en aquests moments, econòmicament, estem ofegats. I per tant, amb els mateixos recursos, hem de deixar de prestar serveis al municipi perquè ens pertoca també poder incrementar el sou dels treballadors que tenim en els nostres ajuntaments, no? Budó també s'ha referit a la zona de baixes emissions, fent una crida a que es tinguin en compte els ajuntaments des d'un inici per regular-les. Defensa que és una decisió que afecta directament els municipis i creu que des del consens la solució serà més ben rebuda i més fàcil d'implementar. I més qüestions. Badalona en Comú Podem critica que el servei d'eficiència energètica de l'Ajuntament està gairebé aturat. Afirmen que és així des del mes de novembre, quan se li va acabar el contracte al treballador que s'ocupava exclusivament d'assessorar la ciutadania. Els pocs recursos que s'hi destinen, denuncien, han provocat que el servei pràcticament no funcioni i les llistes d'espera siguin molt llargues. Per això reclamen al Govern Popular que el reactivi i el doti de personal, tenint en compte l'actual necessitat per reduir el consum i apostar per l'ús d'energies renovables. Per fer sentir la seva veu, tenen previst presentar una moció al proper ple. Que haya una persona de plantilla que hace muchas otras funciones y una vez a la semana o unas horas a la semana se dedique a realizar esta función, yo deduzco o puedo decir que el servicio no está en marcha. Lo que nosotros queremos es que si apostamos por este servicio lo hagamos de forma real y haya una persona exclusivamente, como ha habido siempre, mínimo una persona dedicada a ofrecer este servicio. Además consideramos la importancia de hacer este asesoramiento no solamente para aquellas personas que no pueden asumir el coste de la energía, que es un momento en que la energía está en un precio muy elevado, sino también el fomento de la transición energética. I aquesta casa, Badalona Comunicació, estrena canal de WhatsApp i emissions en directe a través de la xarxa X, l'antiga Twitter. L'aposta digital de l'organisme que gestiona tant la ràdio com la televisió públiques se suma al portal web de notícies que es va posar en marxa ara fa un any. Arribar a nous públics i fer més accessibles els continguts audiovisuals són els objectius d'aquesta estratègia que també ha entrat en la xarxa TikTok. A través del canal de WhatsApp de Badalona Comunicació, els subscriptors rebran cada matí les quatre principals notícies del dia. Al vespre els arribarà l'infopodcast BDN, un àudio de 3 minuts amb el resum informatiu de la jornada coproduït amb la xarxa. L'empresa periodística engega un camí que, segons el seu director general, Xavier Casanovas, està del tot obert a l'evolució de les xarxes socials. Hem d'intentar arribar als nous públics a través de nous canals, i aquests nous canals són les xarxes socials, i són canals com, per exemple, WhatsApp, que és un canal que cada vegada té més seguidors, tothom coneix WhatsApp. Segur que hi haurà més, perquè en la comunicació digital tots sabem que les tendències doncs es canvien molt ràpidament, i les xarxes que ara tenen molts seguidors probablement en el futur seran substituïdes per d'altres. Televisió de Badalona ha engegat, per altra banda, les emissions en directe dels seus informatius, el del migdia i el del vespre, a través de la xarxa X. Més enllà de la rigorosa actualitat, també ha estrenat un perfil de TikTok on es poden veure els continguts més virals i divertits. A Spotify ja es poden trobar els millors espais del magazín de Ràdio Ciutat de Badalona, el Badalona Matí. També en aquesta plataforma d'àudio es pot escoltar el primer podcast especialitzat, Beines de Milina, produït per aquesta casa i l'Institut Goodman i recentment premiat pel Col·legi de Periodistes. Per altra banda, el canal de YouTube de Badalona Comunicació ha arribat a la xifra de les 27.000 visualitzacions mensuals de mitjana. I el duo musical format pel badaloní Ismael Dueñas i Abril Sangles està present a la segona ronda de votació dels Premis Enderroc. El seu darrer treball, Lo Cant dels Mesos, està nominat a la categoria de millor disc de jazz. El període de votació popular s'allargarà fins l'11 de febrer al web de l'Enderroc.
El vuitè disc de Dueñas està format per 14 cançons basades en el primer poemari de Víctor Català, pseudònim de Caterina Albert, titulat precisament Lo cant dels mesos, publicat l'any 1901. Enregistrat a Badalona, l'àlbum es va presentar en primícia a la ciutat el passat 21 d'abril. El dimecres 14 de febrer s'anunciaran els tres finalistes de cada categoria en una festa a l'antiga fàbrica Estrella Damm i s'obrirà també la tercera i darrera ronda de votació que acabarà el 25 de febrer. A més, en l'edició d'enguany tindrà lloc la primera gala dels Premis de Clàssica, Jazz i Públic Familiar el 7 de març al Centre Cultural La Mercè de Girona. Els Premis de Música Popular es lliuraran una setmana més tard, el dijous 14 de març, a l'Auditori de Girona. I el Palau Olímpic viurà demà una jornada mai vista perquè a la tarda es podran veure dos partits seguits al preu d'un sense moure's de la pista central. A les 6 de la tarda jugarà el partit d'ACB entre el Joventut i el Palencia. I a 8:45 serà l'hora del partit de la Lliga Femenina Challenge entre la Penya i el Leganés. Les noies faran l'escalfament a les pistes annexes perquè només acabar el partit dels nois puguin saltar a la pista central i la gent s'enganxi també al segon partit. L'acord s'ha hagut de fer també amb la Federació Espanyola, que és qui gestiona la Lliga Challenge. Els de Carles Duran juguen a encadenar la quarta victòria seguida en aquest inici de la segona volta i consolidar la seva lluita a la play-off, mentre les noies de Jordi Vizcaíno intentaran no fallar per mantenir-se entre les quatre primeres i buscar l'ascens de l'elit. Que la gent vingui i intentar guanyar, que és el que dic, doncs, ja fa temps, no? Que en partits importants on hi ha més gent i de més, doncs, ens costa una miqueta, doncs, tenir aquesta tensió i de més, espero que aquesta sigui la bona, que hi hagi gent i que puguem disfrutar tots una miqueta. L'Olímpic està ple, és un goig i és un goig jugar també. Nosaltres jugant a casa sempre juguem més còmodes i quan està ple a sobre és un plus d'un extra d'energia que et dona, vital. D'altra banda, la penya va fer oficial ahir l'ampliació del contracte de Michael Rusic fins al 2029, com havíem avançat. El director esportiu verdinegre, Jordi Martí, parlava de l'acord. Ell està compromès, ha fet una aposta i aquesta aposta és molt bona per nosaltres i espero que, a més, el seu caràcter cada cop el transmetri més en el grup, perquè és igual l'edat, al final els grups, la suma de caràcter et fan ser competitiu. Finalment, la penya ha fet una proposta per ampliar el contracte a Andrés Feliz, prop dominicà, que encara té un any més de contracte assignat. Prefereix esperar per veure com van les coses. Té propostes d'Eurolliga sobre la taula. I en futbol, el Badalona visita aquest diumenge el camp del Castelldefels en un duel complicat, sobretot perquè l'equip del Baix Llobregat va ser capaç de guanyar per 0-6 al camp del Sant Cristòbal a Terrassa en l'última jornada de Lliga. Amb aquesta victòria, que ha fet pujar la moral pels núvols del Castelldefels, haurà d'afrontar aquest compromís el conjunt de Gerard Albadalejo, que d'una vegada per totes, si vol puntuar en un camp difícil, de dimensions més reduïdes i contra un equip que ho donarà tot, haurà de gestionar molt bé totes les accions a pilota aturada i haurà de ser molt intens per contrarrestar el joc dels locals. És d'esperar que el conjunt escapulat hagi après d'experiències anteriors i poder donar una alegria als seus socis i aficionats. El context de Castelldefels és un context complicat, és un context d'equip, un joc molt directe, un joc de recuperacions a camp contrari, molt intens en aquestes pèrdues, i que nosaltres el primer que tindrem que fer és adaptar-nos a aquest context i poder-nos fer forts amb el que nosaltres fins ara hem sigut dèbils. L'enfrontament entre el Castelldefels i el Badalona es disputarà diumenge a les 12 i es podrà seguir per Ràdio Ciutat. I amb aquesta notícia posem el punt final a l'informatiu d'aquest migdia. Gràcies un dia més per la seva atenció. Que vagi molt bé i que passin un bon cap de setmana.